Hola a tots, soc la Lídia. Primer de tot, us volia agrair a totes les persones que m'esteu seguint en aquest canal i a totes aquelles que m'han enviat missatges i m'han comentat que feien la meva pràctica, que estàvem compartint la pràctica a casa. Moltíssimes gràcies a tots, espero poder anar fent vídeos i que ens puguem anar veient. Avui practicarem Sirsasana. Farem una postura que poder no és de molt avançat, però sí que es necessita molta força als braços. Per tant, vigila, si comences ara tot just a fer ioga, vigila amb aquesta postura, d'acord? És una postura molt beneficiosa, ja que és una invertida. És la postura de Sirsasana o el cap a la terra. És una postura invertida, per tant, és bona pel sistema circulatori, ja que quan estàs en invertida, a la teva circulació, al teu cor, li costa menys de bombejar per portar la sang al cor. Però també té contraindicacions. No la facis si tens lesions al coll o a l'esquena. Els primers 3 dies de la menstruació millor no la facis. I si tens glaucoma o problemes coronaris, és preferible que tampoc la facis. Hi ha moltes altres postures beneficioses amb ioga, no necessitem fer aquesta. Començarem, doncs, serà un exercici una mica fort. Anem a buscar el core, perquè necessitem que estigui ben fort i necessitem els nostres braços forts. Per tant, comencem? Començarem davall de tota la teva esterilla. Ens col·locarem, tindrem l'esterilla davant nostra, deixarem els peus a la terra. Primer de tot ens posarem en postura de samastiti, mans davant del pit, tancarem els ulls un segon i simplement intentarem portar la nostra ment en aquest moment present, deixant estar totes les coses que estàvem fent i les que anàvem a fer, i anar-nos concentrant i connectant amb el nostre cos. Farem un parell de respiracions profundes, inhalem pel nas, exhalem pel nas, inhalem pel nas i exhalem pel nas. Ves notant els teus peus enganxats a la terra, com si arrelessin. Cames fortes, ja activa-les. Activa una mica el melic, apreta-la endintre, activa una miqueta el gluti. Allarga la teva esquena portant la coroneta al cel, barbeta una mica entrada, estira bé les cervicals, afluixa les espatlles, els braços. Sent la teva postura amb els ulls tancats com si et resseguissis, et fessis un escàner des dels peus fins al cap. Fes una respiració més, notant tot el teu cos. I a poc vais obrint ulls. Agafant aire, estirarem els braços en amunt. Al fer això, intenta apretar el melic endintre, allargar-te al cel. I al deixar, baixem, anem a buscar el terra. Ens deixem caure, deixen els braços, deixen el cap i caminem amb les mans. Caminem endavant, anem a buscar la planxa. Camina, camina fins a la planxa. Aquí apretes ja el melic, comença ja a notar que et vas activant, inhalem i exhalem aquí. I tornarem enrere. Comença amb el melic endintre, com si anessis a fer un triangle. Apretant melic endintre, comences a caminar endarrere. Mans planes a la terra fins a arribar a col·locar-te bé amb els peus a la terra i tornes a pujar amb l'esquena rodoneta en amunt. Agafant aire, tornem a pujar braços. I al deixar anar, tornem a baixar cap avall. Tornem a buscar el terra, si necessites flexionar, flexiones, i comencem a caminar. I anem a buscar la planxa. Ens col·loquem a la planxa, inhalem i exhalem aquí. I tornem enrere, ha apretat melic endintre, des d'aquí ves apretant el melic, intenta anar buscant els talons a la terra, ves-te ajudant de la força del teu abdomen i tornes a pujar amb esquena rodoneta en amunt, agafant aire, estirem braços i al deixar anar tornes a baixar. Tornem mans a la terra, tornem a caminar cap a la planxa, col·loca't a la planxa, agafem aire, deixem anar. Començarem a moure els peus, anem a treure el peu esquerre fora de l'esterilla, apuntarem amb els dits a terra i tornarem al mig. Agafem aire i el deixem anar a l'altra banda.
Ves notant que has d'anar apretant el melic en dintre per no marxar. Vigila que continues estant en una planxa, que no pugis en amunt, i vas traient un peu i l'altre. Un cap a un costat, agafem aire al mig, deixa'm anar al treure'l. Intenta que el cos no es mogui gaire, que estiguis quiet, que no m'estiguin les cames. 2 vegades més, una a cada costat. Queda un més, 1, 2... Agafem aire i el deixarà, tornem, genolls a terra. Ens anem un moment endarrere, afluixem un moment el cap, afluixem els braços. Respirem un segon. I tornem a 4 recolzaments. Ens anem col·locant a 4 recolzaments i anem posant els dits dels peus a terra. Col·loquem a terra, apretem el melic en dintre i pugem els genolls uns centímetres del terra. Ens quedem aquí 3. 2, apretes fora el melic en dintre, 1, tornem a baixar, agafem aire, recol·loquem mans si necessitem i el deixem anar, pugem uns centímetres, 3, 2, 1 i tornem a baixar, agafem aire, anem notant ja els braços, el melic i tornem a pujar, 3, 2, 1 i baixem. Ens preparem una altra vegada, dits dels peus a la terra, agafem aire i pugem 3, 2, 1, allarguem la cama dreta endarrere i tornem. Allarguem l'esquerra. Ens fixem els genolls, quasi bé toquen a la terra, no els pugis molt en l'aire. I continues. 4, 3, 2 i 1. I pugem cap al triangle. Anem movent, si necessites moure alguna cosa, mou les cames. Ens col·loquem i anem estirant una cama i l'altra, apretant el melic en dintre. A poquet anem allargant. I tornem a poquet cap a la planxa. De la planxa ara anem a moure les mans. La mà dreta anirà a buscar l'espatlla esquerra, la mà esquerra a l'espatlla dreta. I continuarem aquí, dreta i a l'esquerra. Anem amb la dreta i amb l'esquerra. Amb la dreta, amb l'esquerra, una més dreta i una més esquerra. Continua aquí, agafa aire i el deixa anar, apreta les mans a la terra i vés a buscar el triangle endarrere. Allarga't bé, si necessites moure els peus els mous i si no et quedes quiet, com tot està bé. Inhales i exhales. I tornem caminant. Les mans cap als peus, recorda, melic en dintre i vés apretant com si volguessis anar a buscar els talons. Aquí agafem aire i anem pujant amb esquena rodoneta i el deixarà les mans davant del pit. Tornem i agafem aire, pugem. El deixarà, baixem. Mans al terra, caminem cap a la planxa. Arribem a la planxa i on tens la mà dreta hi fiques el colze dret. I on tens la mà esquerra, el colze esquerre. Et mantens en la planxa amb colzes per 3, 2, 1. Traurem el peu dret fora de l'esterilla i el tornem. L'esquerra, el tornem. Ves fent aquest moviment amb els peus i ves apretant aquests braços a la terra, ben apretats al terra. Que apretis, fes força cap al terra tot el rato, com si volguessis sortir del terra, com si volguessis separar-te del terra. Un més a cada costat. I tornem amb els genolls de terra, anem a Balasana, cames obertes o tancades, estira els braços i relaxa un segon. A poc ens assentarem. Portarem les cames a davant. Anirem a continuar amb el nostre abdomen. Allargant agafarem aire. I al deixar anar farem una rodoneta amb l'esquena. Anem a afluixar una mica. Agafem aire, allarguem. I al deixar anar rodonetes, com quan fem gat i vaca, la mateixa sensació. Agafem aire, pugem. Al deixar anar, baixem. I quan tornem a pujar amunt, anem a portar les cames a davant nostre. Anem a buscar equilibri aquí, col·loca't bé els isquions a la terra, allarga les cames com si volguessis veure't els teus dits dels peus,
Agafem aire aquí i al deixar anar anem fent una rodoneta amb l'esquena i ens anem col·locant a poc cada vèrtebra al terra fins a arribar al cap a la terra. I les cames continuen en el mateix dibuix que estaven. Agafem aire, al deixar anar tornes barbeta cap al pit i tornes a pujar, ajuda't una mica de les cames amunt. Agafem aire, al deixar anar tornem enrere. Al deixar anar, vés a buscar el melic. Mentre vas traient la barbeta cap al pit, vas apretant. Apreta aquí, apreta melic, apreta melic, apreta melic, apreta fins a arribar a dalt. És com que vagis volent desenganxar l'esquena molt a poc. Agafes aire i aquí fas el mateix. Apretant el melic vas intentant buscar enganxar una part, l'altra part, a poc, fins a arribar a baix. Agafem aire i el deixem anar igual. A poquet, vas desenganxant fins a arribar a dalt. Molt bé. Portarem els braços al costat del cos, el mateix sense els braços. Si veus que no pots, t'agafes a darrere, agafes aire i tornem endarrere, a poquet. 1, 2, 3, fins a baix. Agafem aire i al deixar anar tornem a pujar. Anem desenganxant. Bé, anem activant aquest abdomen. Agafem aire i endarrere, apreta el melic endintre. Agafem aire i tornes, apreta el melic. Última vegada endarrere. I última vegada apretant amunt. Posem els peus a terra i descansem uns segons amb els braços a sobre de les cames i afluixem el cap. Relaxa't un moment. Tornarem, ens assentem i tornem a agafar-nos. Aquesta vegada intentarem estirar les dues cames. Agafant aire, tornem enrere. Cames continuen estirades. Agafem aire, tornem a pujar. Melic endintre, cames s'estiren. Agafem aire, tornes a baixar. I agafes aire, tornes a pujar amunt. Sense les mans, agafem aire i baixem. Quan pujarem, també pujarem els braços. Agafem aire, al pujar, allarguem amunt. Agafem aire i al baixar, braços tornen al costat del cos. I quan pugem, anem pujant cada vèrtebra i anem allargant els braços en amunt. Ens quedem aquí 3, 2, apreta el melic fort, 1 i vas baixant les cames. Talons a la terra, agafem aire i al deixar anar anem a buscar-nos els dits dels peus. Simplement anem a allargar, anem a afluixar una mica. Intenta buscar l'abdomen a les cuixes, el nas va a buscar els dits dels peus. Sentim l'estirament darrere de les cames. I tornarem. Agafant aire, allarguem els braços. Al deixar anar anem endarrere, a poquet, tornant a col·locar-les tot a l'esquena a la terra, allarguem els braços endarrere i al deixar anar els posem al costat del cos. Estirem la cama dreta en amunt, estirem l'esquerra i ens quedem amb les dues. Apretem el melic endintre intentant enganxar tota l'esquena a la terra, que aquí no hi passi res, ben enganxada. Agafem aire i al deixar anar la cama dreta es mourà, baixarem i pujarem. Agafem aire, ara a l'esquerra. Agafem aire a dalt i al deixar anar canviem. I ens anem mantenint, buscant el melic ben enganxat endintre i l'esquena ben enganxada, que no passi res per darrere. En cap moment l'esquena es desenganxa. Has d'apretar tot el rato endintre per no desenganxar. Continues aquí. Agafes aire a dalt i baixes. Mans al costat del cos, palmells de les mans mirant en avall. Això també t'ajuda a mantenir. Una més a cada cama, 1 i 2. Anem a allargar les cames i tornem a ajuntar-les. Anem a allargar com si ens estiressin la punta del dit i l'ajuntem. Agafant aire, allarguem, al deixar anar ajuntem. Agafant aire, allarguem i al deixar anar ajuntem. Tornem els genolls al pit, farem uns balancins, banda i banda. I anem a posar les cames com si estiguéssim assentats en una cadira, braços un altre cop mig amb creu, és com si fossis una fletxa. Agafant aire aquí, el deixant anar desenganxes, un gluti de la terra, com si anessis a ficar les cames, els genolls cap a un costat, però no baixen. Tornes al mig i enganxes fort l'esquena a la terra. I el deixant anar a l'altra banda. Torna al mig, enganxa fort l'esquena i el deixant anar a l'altra banda. Tornes a enganxar fort. Anem a l'altra banda. Enganxem quan estem al mig, agafem aire i quan deixem anar, girem. Enganxem al mig, agafem aire i girem. 2 més a cada cantó. 1. Tornes. 1. Agafes aire al mig i 1.
tornes, aquesta és la segona, i tornem al mig. Anem a estirar les cames en amunt i els braços més al costat del cos. I anem a pujar els glútils a la terra. Apreta el melic endintre i puja com si volguessis tocar amb els dits del cel. 1, 2, apreta des del melic. 3, 4, 5, 6. Anem a estirar les cames, la dreta es quedarà el genoll cap a tu i l'esquerra estirada. I ens aixequem com si anéssim a buscar la cama esquerra. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tornem a pujar amunt, agafem aire i tornarem a fer el moviment de la gluti. Pugem en amunt. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Tornarem a baixar i ara serà la cama esquerra, el genoll al pit, la dreta estirada. I anem a allargar els braços com si volguessin tocar la cama dreta. 6, 5, 4, 3, 2, 1 i genolls cap al pit. Bé, fem uns petits balancins, banda i banda. Ens agafarem per darrere dels genolls i farem un balancí per aixecar-nos, assentar-nos, fins a arribar a dalt. Bé, a dalt agafant aire allargarem els braços i el deixar anar. Anem a allargar cap a un costat, estirant cap a un costat, tornem al mig i anem a allargar cap a l'altre. Bé, tornem al mig. Tornem amb les mans endavant, cap a 4 recolzaments. Anirem a fer uns quants dofins per preparar-nos ja per fer Sirsasana. Posarem els colzes a la terra. Anem a buscar, per trobar la mida, ficarem els colzes a la terra i una mà a cada colze. Un cop estem aquí, ens agafem les mans a davant. Aquesta serà la nostra mida, intentem no separar-nos d'això. Portem els peus endarrere com si anéssim a fer un triangle. Anem a buscar això i apretant amb el braç a la terra i al colze, des del colze fins a baix de tot, apretant, intentes portar el cap entremig dels braços, però sense tocar la terra, Estàs fora del terra. Allargues l'esquena, a l'agafar aire anirem endavant, com si volguéssim tocar el terra endavant. I al deixar anar apretant fora els braços anirem endarrere. 6. Agafant aire davant. 5. Agafant aire davant. 4. Apreta fort. 3. 2. I l'última. 1. Anem a ficar els genolls a terra i a relaxar uns segons. Braços i cap. Relaxa les espatlles, els braços. I anem a preparar ja la postura. Si vols, pots fer com jo estic, col·locar una pareta davant teu, darrere serà, perquè t'ajudi a tenir una mica més de seguretat. I les invertides, a part de que has de fer força i de que necessites força en el teu core i en els teus braços, també necessites coratge, realment, perquè al pujar és molt fàcil caure. Llavors, la por hi és. Per tant, fica't una paret a darrere perquè estiguis una mica més segur, perquè almenys si caus cap a aquell costat, pensis que aquell costat el tenim arreglat. No tenim per què caure, però per si de cas. I posem ara un altre cop colzes, anem a buscar la mida, els braços a davant, i el que fan les mans és fer-nos de paret. O sigui que nosaltres el cap el posarem a la terra. Poses a la terra, aquesta zona, si tu et fiquessis aquí una diadema, seria la zona aquesta d'aquí dalt, on et ficaries la diadema, on posaries el cap a terra. Tornem, doncs, colzes, mans, col·loques, poses aquest tros que és com de la diadema al terra i comencem a col·locar-nos com si anéssim a fer un triangle. I vas caminant amb les mans per intentar buscar l'esquena que faci una recta. Per pujar, intentes portar melic endintre, el genoll cap a tu, i portem l'altre genoll. Fem força amb el melic. Anem a fer força amb els colzes a la terra, apretant fort, com si volguessis treure el cap del terra. I quan et sentis preparat, comences a aixecar les cames. Si no et sents preparat, et quedes amb els genolls al pit. Fas un parell de respiracions aquí, apretant el melic endintre, gluti endintre. Baixem portant els genolls cap al pit. A poquet vas baixant un peu
L'altre, tornem a ficar genolls a terra i ens quedem en balasana. Postura de relax. Afluixa bé els braços, les espatlles. Nota la sensació, el que t'ha deixat la postura. I a poc et vas tornant a col·locar endarrere. Anem a portar les espatlles endarrere. Agafant aire, portem en amunt, endarrere i avall. Agafant aire, amunt, endarrere i avall. I l'última. Anem a portar el cap a fer uns cercles, cap a un costat, per afluixar tota aquesta zona d'espatlles, cap a l'altre costat. Tornarem a mirar endavant. Tancarem un segon els ulls. Farem una inspiració profunda. Sentem la sensació després d'aquesta postura, des d'aquesta invertida. Els restes de la postura. I tornem a obrir els ulls. I fins aquí la postura de Sirsasana. Per fer-la, si ara no t'ha sortit, no passa res. Intenta anar fent aquests exercicis que hem fet al principi, per fer força als braços, per anar fent força a l'abdomen, anar treballant aquestes zones. Quan aquestes zones estiguin treballades, tindràs molta més força per poder pujar. Intenta buscar pujar genoll cap al pit. És molt fàcil voler saltar. Intenta no fer-ho. Intenta buscar ja pujar tenint aquesta força, tenint des del core, pujant des del core. I a poquet, algun dia pujaran les cames. No tenen per què fer-ho el primer dia. I moltes gràcies per practicar amb mi i ens veiem a la pròxima.